professora també, en aquests moments amb excedència del Pompeu Fabra, periodista, per tant, i també el Roberto Suárez, actualment està a la Unió Europea de Radiodifusió, també format amb nosaltres, el Pompeu Fabra, va ser becari en aquells moments i ha fet una carrera internacional en aquest sentit. M'estenc una mica més amb ell perquè potser són menys, que vostès potser coneixen menys de nosaltres, pel fet que ha passat molt temps a l'estranger. Emili Prado, que és catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona, i també Llúcia Oliva, també professora associada de l'Universitat Pompeu Fabra i expresidenta de la Fundació del Consell de la Informació de Catalunya. No m'extenc més a les presentacions perquè el que es tracta és que ells puguin intervenir. Hem pactat tal com estava previst i els documents inicials que se'm va convidar a moderar aquesta taula, que serien una primera intervenció de 15 minuts com a màxim per part de cadascun d'ells. Immediatament s'obrirà un col·loqui amb vostès de preguntes i intervencions que intentaré moderar modestament des de la meva posició en aquests moments aquí, que m'honora molt compartir aquesta taula amb aquestes companyes i companys. Seguint el mateix ordre que està fixat al mateix programa, el primer lloc té la paraula en Josep Gifreu. Bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. En aquesta segona sessió de les jornades tractarem més o menys com estava previst, anuncio el títol perquè es recordi això que el teniu en el programa, els mitjans de comunicació al servei de la democràcia, no, aquest és el títol general, els valors afins al servei públic, el valor del pluralisme, la qualitat dels continguts, l'accés i la participació de la ciutadania. Bé, abans d'entrar en matèria m'agradaria fer algunes prèvies, algun agraïment i algun reconeixement. Sento una triple satisfacció per ser aquí. Agraeixo la invitació a la Societat Catalana de Comunicació, a la Junta Directiva especialment, i la triple satisfacció és perquè es tracta d'aquesta Societat Catalana de Comunicació que, en fi, que fa uns 30 anys alguns il·lusos en aquell moment, molts estem aquí, vàrem fundar i vam fundar pensant que algun dia podria fer aquestes jornades i que tindríem un públic tan qualificat com que hem tingut aquest matí i el que tenim avui, i algun públic que potser ens escoltarà fora, com deia abans la consellera del CAC, Elisenda, que em deia, hi ha molta gent que haurien de ser aquí i no hi són. Doncs bé, esperem que aquesta gent que no hi són ens puguin escoltar a través d'altres circuits. També plau ser en un institut d'estudis catalans, en un marc tan significat de la llengua i la cultura catalanes, en tot el que això significa també per fer entendre la vinculació de la nostra reflexió sobre el servei públic a la llengua i la cultura de la nació catalana. I en tercer lloc és el tema, aquest supertema que ens reuneix avui i que és en aquesta sessió una atenció, un focus sobre el servei públic en uns moments especialment problemàtics. Però em sembla que d'aquest context problemàtic en podem treure algunes lliçons interessants, que és el que intentaré argumentar al final de la meva intervenció. El demanar-me que reflexionés sobre un punt que no ha estat gaire del meu interès, que són els valors. Aquest dematí, sobretot en la sessió del matí, ha estat àmpliament abocadora del moment present i de les dificultats i de la conjuntura particular, espanyola, europea i mundial en alguns àmbits particulars com poden ser sobretot els canvis tecnològics i les grans tendències dels mercats de la comunicació
i de la cultura. I per tant, aquí em sembla a mi que em podré dedicar més a fer una fàcil labor d'extracció, perquè podem parlar de valors, una mica de valors. I jo he plantejat la meva breu intervenció en dos fronts o dos blocs de valors que voldria posar a la consideració vostra. Un és, seria el que en diria, els valors propis de l'estructura normativa del servei públic. De l'estructura normativa del servei públic, que són força coneguts i que simplement intentaré recordar. I per passar després a plantejar una línia de reflexió sobre uns valors que jo plantejo com valors propis de l'acció estructurant del servei públic. I després explicaré una mica per què. Els valors relatius a l'estructura normativa. Com sabem, el servei públic de ràdio, televisió i de nous mitjans, depèn de la denominació en cada cas, és una institució comunicativa canviant en el temps que, en definitiva, depèn de la definició d'una institució fonamental que és l'Estat. No podem prescindir en aquest punt de l'Estat, de la figura i de la institució de la sobirania d'una comunitat que es diu Estat. Per tant, si als Estats Units el servei públic, per exemple, és la PBS, i ha quedat així, és per una definició de l'Estat dels Estats Units durant la seva història. Si a Luxemburg no hi ha servei públic, si a Colòmbia, com deien, no hi ha servei públic, i en canvi a Canadà hi ha servei públic, i a Japó hi ha servei públic, i a Gran Bretanya hi ha servei públic, és per decisió dels respectius estats. Això és elemental, però val la pena tenir-ho en compte. Si a l'Estat espanyol i a Catalunya disposem d'un determinat servei públic de ràdio i televisió, és perquè hi ha hagut unes determinades decisions polítiques, algunes en democràcia i altres no, de l'Estat espanyol. També sabem, i no és de menor importància, que aquesta legitimació del servei públic de ràdio i televisió s'emmarca en un context normatiu més ampli, que és, d'una banda, la Unió Europea, i de l'altra, no ho descuidem, l'Organització Mundial del Comerç. Per tant, el nostre servei públic, el més de baix de tot, és un servei públic, es digui Ràdio i Televisió Espanyola o Corporació Catalana o IB3, etcètera, és un servei públic que se situa al capdavall d'una piràmide normativa, on, en fi, valdria la pena de fer un breu repàs d'aquesta piràmide, que hi ha sobretot la Unió Europea a dalt i la regulació del comerç internacional a través de l'OMC. Si a Europa podem mantenir en aquests moments, i ho sabem, un model mixt públic-privat, és perquè hi ha una situació excepcional, que en diem vulgarment excepció cultural europea. Podem dir mal de la Comissió Europea, de la Unió Europea en aquests moments, podem dir moltes coses, però no hem de minusvalorar el fet de que l'Europa, i sobretot tant a partir del Tractat de la Unió Europea com després per una sèrie de decisions, la Unió Europea s'ha convertit durant aquests 20 anys últims en actor cultural internacional, que ha fet prevaldre una mica la línia francesa de defensar en el camp de la cultura i de l'audiovisual la coneguda com a excepció cultural. No m'estendré gaire perquè és coneguda aquesta línia d'argumentació, però recordaré que la Comissió Europea ha precisat recentment l'abast i la interpretació del protocol d'Amsterdam, que és el protocol que legitima el finançament públic dels serveis públics, entre altres coses, i que ha dit la Comissió Europea en la seva comunicació del 2009 coses com, per exemple, que els serveis públics de radiodifusió no són comparables als altres serveis públics de cap sector econòmic. Per què? Cap no té accés tan ampli i simultani a la població
Primera raó. Segon, CAP no proporciona una tal quantitat d'informacions i continguts. Tercera, CAP no exerceix una influència tan gran en les opinions individuals i en l'opinió pública. Ho diu la Comissió Europea en la seva comunicació, que és com la mena de interpretació general de la norma. Recorda també com els serveis de radiodifusió, i és interessant, són considerats una font d'informació fiable i fins i tot la principal per una part de la població. De manera que enriqueix, diu, el debat públic i garanteix en últim terme a tots els ciutadans un nivell equitatiu de participació en la vida pública, diu aquesta comunicació. D'aquí la importància de la independència de la radiodifusió en consonància amb el principi general de llibertat d'expressió, diu la comunicació. Això també ho amplia en els nous mitjans i circuits, i en un sentit similar s'ha expressat el Consell d'Europa, sobretot en relació al pluralisme i a la diversitat de continguts. En resum, la tradició europea i la jurisprudència de la Unió han establert doctrines sobre el servei públic, tot destacant de tres condicions. Primer, la definició del servei públic per part de l'Estat. Segon, l'encàrrec explícit de la missió de servei públic per l'Estat a una empresa. I tercer, el criteri de proporcionalitat en relació a la competència. Pensant, per exemple, en un hipotètic Estat català, la definició de servei públic audiovisual podria trobar un excel·lent precedent en els termes del mandat marc aprovat al Parlament, pel Parlament català, el 2010. I ara arribo al final d'aquesta piràmide invertida de què parlava. El Parlament de Catalunya, el 2010, com en general a Catalunya, hi ha hagut una tradició bastant madura ja de reflexionar i pensar i prendre algunes decisions sobre l'ordenació de tot aquest camp, doncs el Parlament de Catalunya va aprovar aquest primer mandat marc del sistema públic audiovisual català, el 2010, amb una vigència de 6 anys. El contingut d'aquest mandat marc em sembla que és interessant de tenir en compte perquè ofereix una mena de quadre general de principis plenament adequats a la definició d'un servei públic audiovisual. Els 8 principis d'aquest mandat marc són, ho dic ràpidament, la qualitat informativa, el pluralisme i la igualtat entre homes i dones, primer. Segon, la promoció de la llengua i la cultura catalanes i de l'aranès. Tercer, la diversitat i la cohesió socials. Quart, la difusió del coneixement. Cinquè, la potenciació de la indústria audiovisual. Sisè, l'accés universal als continguts audiovisuals. Setè, la protecció de la infància i la joventut. I vuitè, la professionalitat, independència i responsabilitat dels col·lectius professionals. És un marc, em sembla, perfectament subscribible per un futur estat català, en el cas hipotètic, lògicament. Voldria destacar aquí alguns valors normatius d'aquests principis, que són, per exemple, els de caràcter cultural i els de caràcter professional, que sovint queden ignorats en els mitjans públics. No m'hi estendré perquè em sembla que el temps se m'escapa. També voldria destacar en tot aquest quadre general de què parlava uns valors no dits, uns valors normatius no dits i pressuposats per totes les regulacions, que seria per totes les legislacions, regulacions, que seria, per abreujar, en diria els valors nacionalitzadors dels diversos serveis públics, en la mesura que responen a interessos considerats superiors per a la comunitat nacional que ha legislat i que ha legitimat una determinada definició de servei públic. No m'estendré en aquest punt, però això em sembla que es vincula i lliga molt amb l'excepció cultural europea, per dalt, etc. Passo al segon punt que voldria defensar, que és el bloc dels valors relatius
a la dinàmica estructurant del servei públic. En aquest punt plantejo com la forma d'estructurar els mitjans públics impliquen una sèrie d'opcions que tenen molta rellevància i aquestes opcions responen a una sèrie de valors. Plantejo aquí i apunto una línia d'exploració a partir d'una teoria dels media fonamentalment interaccionista, a partir d'una mirada que hauria de tenir en compte aportacions pluridisciplinàries, diverses i complementàries, com per exemple la teoria de l'esfera pública, crítica i deliberativa de Habermas, o la teoria de l'hàbitus com a teoria de l'acció estructurant de Bourdieu, o per exemple la teoria de la política de reconeixement de la diferència de Charles Taylor, o per exemple la teoria de la visibilitat mediada com ecosistema actual de l'exercici del poder de John B. Thompson. En aquesta línia volia argumentar que els mitjans de servei públic fan possibles unes formes d'interacció amb els ciutadans i entre els ciutadans que es poden considerar superiors en beneficis i benestar socials respecte a les formes d'interacció que faciliten els privats. I aquí potser hi ha la clau d'un argument de legitimació avui del servei públic i de la sostenibilitat del servei públic. En aquest sentit, només apuntaré aquí cinc àmbits generadors de valors normatius que deriven de la mateixa dinàmica estructurant dels mitjans públics i que incideixen de diferents maneres en la creació d'una esfera pública crítica, participativa i creadora de comunitat. Primer àmbit, simplement apunto, àmbit de la responsabilitat editorial. El servei públic obliga a plantejar i a decidir com fer participar la societat civil organitzada en les grans decisions editorials de les empreses, canals i programes de diferents operadors, i també a tenir en compte i a fer operatius els valors del pluralisme, la diversitat i la igualtat, ja en decisions estructurals d'execució i de rendiment de comptes del servei. Un altre àmbit podria ser el de la creativitat i de la creació. El servei públic està cridat a ser especialment sensible a les propostes creatives dels sectors culturals i artístics, a la innovació i a l'experimentació, ja que la seva finalitat no és assegurar rendiments immediats. En aquest sentit, les propostes i demandes de les generacions joves poden trobar-hi fàcil acollida. D'altra banda, el servei públic pot ajudar a l'encontre i intercanvi saludable entre les dites dues cultures, la humanística i la científica. Un tercer àmbit de valors, el que en diria l'àmbit de l'estatus de l'espectador. El servei públic sempre es planteja, a diferència dels mitjans privats, una prioritat en la relació entre operador i públic. Com dignificar l'espectador? Com fer de l'espectador un ciutadà crític, responsable, capaç de discutir i negociar les propostes de l'operador o dels professionals? Aquesta condició que busca i crea la institució de la comunicació pública es veu avui potenciada per les diverses possibilitats d'interacció de les noves tecnologies. Quart àmbit de valors, àmbit dels continguts de qualitat. Els mitjans públics s'han de plantejar i han d'assumir uns estàndards exigents de qualitat en els seus continguts. Es poden discutir quins són aquests estàndards, però els professionals i els públics són capaços cada dia més de valorar unes bones pràctiques, sobretot en la informació, la formació, la ficció i l'entreteniment en general. En general, un servei públic de comunicació tindrà alt valor a la mesura que relati i mostri tot allò que és rellevant per als seus públics. Tot allò que és rellevant. Sembla que és un punt interessant a tenir en compte.
I cinquè, àmbit de la creació de comunitat. Com he dit, no hi ha servei públic sense una comunitat particular com a destinatari preferent. Els mitjans públics no sols s'adrecen a una comunitat cultural, territorial o nacional. Tenen la missió de crear sentit per al comú de la comunitat i de proporcionar-li elements d'identificació, llengua, símbols, referents i elements de cohesió social entre generacions, classes, credos o procedències diverses d'origen. Els mitjans privats busquen i fabriquen el seu target. El servei públic és requerit per la comunitat. En resum, espero que aquests apunts sobre els valors estructurants del servei públic ajudin a fer viable, sostenible i desitjable un servei que és cada dia més discutit pels voraços competidors dels mercats de la comunicació i la cultura i pels nous ideòlegs de la liberalització total i global. Gràcies. Bé, gràcies, professor Gifreu. Seguint l'ordre que figura en el programa d'aquesta tarda, ara té la paraula la professora Llúcia Oliva, expresidenta de la Fundació Consell de la Informació de Catalunya. Hola, bona tarda. Gràcies a la societat per haver-me convidat avui aquí. I bé, jo he tingut uns problemes aquí amb el PowerPoint, però espero que estiguin, que quedin resolts. Gràcies. Bé, abans de començar, per lo que diré, haig d'aclarir que encara crec en el periodisme i que dono gràcies a que existeix i que encara en tenim, encara que no sigui perfecte. Per mi, el servei públic d'informar és general, tant és obligació per mitjans públics com per mitjans privats. Aquest matí hem vist la importància del paper de la ciutadania en reclamar uns mitjans de comunicació de qualitat i que respectessin les normes ètiques. En aquest sentit, puc dir que els Consells de la Informació són un d'aquests instruments que té la ciutadania per reclamar que en els mitjans que facin aquesta informació ètica i de qualitat. El seu objectiu és aconseguir que la llibertat de premsa sigui compatible amb els principis ètics de la professió, combinar la màxima informació amb la màxima responsabilitat dels periodistes. És fonamental que els periodistes siguem responsables perquè no podem oblidar mai, i moltes vegades ho oblidem, que som un servei públic, l'estem realitzant i tenim una responsabilitat que no podem defugir i que és inherent a la llibertat de premsa. Des de fa 100 anys, a Europa s'ha triat aquesta via, la via de l'autoregulació periodística, per assegurar als ciutadans que els mitjans de comunicació fan un producte que sigui al servei de la ciutadania ètic i de qualitat. La majoria de països europeus tenen avui el que es coneix com a Press Councils, o que jo he traduït per Consells de la Informació, a través dels quals els ciutadans poden demanar comptes als mitjans quan aquests vulneren els principis ètics de la professió i poden obtenir una resposta institucionalitzada. Això de la resposta institucionalitzada és molt important perquè estem veient ara amb les noves tecnologies que la gent es queixa i protesta pel que fan els mitjans a través de les xarxes socials, però aquesta queixa no va enlloc. En canvi, si aquesta queixa arriba a un Consell de la Informació, es processa i sempre acaba amb una recomanació ètica que té una continuïtat i té una influència sobre els mitjans de comunicació. Cal dir que Catalunya és l'únic lloc de l'Estat espanyol que té un Consell de la Informació pròpiament dit, encara que la Federació d'Associacions de Premsa d'Espanya, la FAPE, està caminant en aquesta direcció. Des de l'any 97, el Consell està treballant per vigilar el compliment del Codi Deontològic de la Professió Periodística Catalana, per vigilar que es compleixi, i ha rebut unes 600 queixes durant tot aquest any. Així com el nostre Consell té ara uns 20 anys de vida, bueno, encara no, però mirar els 20 anys de vida, a Europa els Consells de la Informació ja en tenen 100.
I això el que he fet és que els ciutadans ja no estan sols davant dels mitjans, perquè el gran problema de moltes vegades de la ciutadania és que se sent frustrada amb el que surt als mitjans, però no tenen cap entitat davant de la qual queixar-se i davant de la qual relacionar-se amb el mitjà i tenir un diàleg amb el mitjà. A través dels consells ho poden fer, però no poden funcionar si no hi ha un compromís seriós entre la societat, entre els mitjans i els periodistes. La societat té que estar decidida a aconseguir una premsa ètica, uns mitjans de comunicació amb una informació ètica, i ha d'estar disposada a reclamar-la. Els mitjans han d'estar disposats a rebre crítiques i a canviar les seves actituds. I els periodistes han de recordar quins són els seus deures en les associacions democràtiques, en les societats democràtiques. El que sí que permeten veure les queixes de la ciutadania és una radiografia de la salut dels mitjans de comunicació. I, per exemple, bueno, aquestes són les queixes que ha rebut al llarg dels anys. Veiem que és molt irregular per la situació que hi ha hagut a Catalunya. Per exemple, aquest any 2005, que hi va haver tantes queixes, i van arribar tantes queixes al Consell de la Informació, va ser perquè va haver-hi una ONG, Sor Racisme, que va triar el Consell com a entitat per queixar-se del tractament de la immigració en els mitjans que hi havia a Catalunya. El que sí que és important és de veure quines són les queixes més usuals de la ciutadania, perquè curiosament són les mateixes a tot Europa, i ara veurem alguns exemples. Això no us dirà probablement res, perquè són les queixes sobre els articles del Codi, però aquí ho veurem més clar. Veurem que la majoria de queixes, degut a aquesta actitud de sor-racisme, doncs són contra la discriminació de persones, sobretot en el tema de la immigració, encara que també hi ha hagut d'altre tipus. Però la següent queixa és la falta de rigor, d'honestedat o de veracitat a les informacions. La següent, la vulneració de la intimitat, i hi ha molt, molt acostada la manca de rectificació dels mitjans, és a dir, que moltes vegades els mitjans es neguen a rectificar. I ara això veurem aquesta comparativa amb el Regne Unit, Irlanda, Flandes i Valònia, i veurem que sempre el rigor i la veracitat és la queixa més recurrent dels ciutadans, de que els mitjans no respecten aquest rigor i la veracitat periodística. I la següent queixa sempre a tot arreu és la invasió de la intimitat, la vulneració del dret a la intimitat de les persones. Són queixes les més visuals, a part de la discriminació, i després mètodes deslleials a l'hora de fer la informació. Què fan els Consells de la Informació? Doncs els Consells de la Informació fan una tasca de regulació, en aquest cas d'autoregulació, a través de les queixes. Perquè nosaltres rebem les queixes de la ciutadania quan els mitjans cometen errors. I això, el fet de que hi hagi aquesta queixa i aquesta queixa se sigui transmès als mitjans, el que fa és que els mitjans reflexionin sobre la feina que estan fent i tinguin l'oportunitat de rebre aquesta crítica sobre la feina que fan. I segur, moltes vegades aquesta reflexió els obliga a rectificar. Ells mateixos rectifiquen. Els consells també són un òrgan de mediació entre el públic i els mitjans, que moltes vegades aquesta mediació és impossible perquè els mitjans estan a dalt, el públic, la ciutadania està a baix, i es necessiten elements d'apropament o de poder relacionar-se. Com deia, en el cas aquest, avui dia amb les xarxes socials, realment hi ha molta participació, molta resposta del públic al que fan els mitjans, però si només va a les xarxes socials no té una conseqüència, perquè els consells, com deia, fan recomanacions, i gràcies a les seves recomanacions es fa una sèrie d'adopció de normes deontològiques que després doncs és com un corpus que queda en els consells i es poden anar aplicant a les queixes successives. També els consells fan guies de bones pràctiques periodístiques. En el cas del Consell de Informació de Catalunya se n'ha fet sobre el tractament de la immigració, de la violència masclista, que hem contribuït amb la nostra tasca amb altres institucions que han treballat sobre aquests temes, n'hem fet sobre el tractament de conflictes bèl·lics, etc. I després una part que nosaltres hem dedicat molt d'esforç ha sigut a la formació dels periodistes
i a la seva i a la informació, però també a la formació i a la informació dels ciutadans, perquè si els ciutadans no saben que tenen dret a una informació ètica i de qualitat, mai la reclamaran. I nosaltres ens hem adonat que anant per Catalunya, que la gent no és conscient de que realment té aquest dret i que l'ha de reclamar. I com deia el Puyol aquest matí, és que si no som els ciutadans els que reclamem això, ningú ho farà per nosaltres, encara que des de l'acadèmia es fa molt d'esforç, com hem vist aquest matí, però és la ciutadania la que realment pot acabar obligant en els que tenen la possibilitat de canviar i de millorar la informació, doncs que ho faci. A més, els consells de la informació fan aquest tipus d'autoregulació que és gratuït, totes les queixes que reben, tota la tramitació és gratuïta, protegeix els més vulnerables perquè persones que no tindrien accés a que la seva queixa sigui escoltada a través dels consells la poden tenir, poden tenir-lo, i combina la salvaguarda dels principis ètics amb una premsa lliure. Perquè és el fet de que hi hagi una premsa lliure és fonamental a la nostra societat democràtica, però és fonamental també que els periodistes sàpiguen que tenen uns límits. Aquí veiem els mitjans adherits al Consell de la Informació i veiem que en aquest últim any l'adhesió de mitjans ha estat enorme, no? I això ha sigut perquè hi ha hagut un canvi de política pública. Moltes vegades les polítiques afecten les coses que estan passant, però moltes vegades no ens n'adonem. Llavors, nosaltres tenim a l'Estatut d'Autonomia, com aquest matí també es comentava, el punt 1 de l'article 52, que diu que els poders públics tenen la responsabilitat de promoure les condicions per garantir el dret a la informació i a rebre dels mitjans de comunicació una informació veraç i uns continguts que respectin la dignitat de les persones, el pluralisme social, cultural i religiós. Llavors, en virtut d'aquest estatut, el govern de Catalunya ha decidit d'exigir en els mitjans que volen rebre subvencions de la Generalitat doncs que estiguin adherits al Consell de la Informació, perquè és una de les maneres de garantir que seran respectuosos amb el codi deontològic i amb les normes ètics, principis i valors de la professió. Bé, dit això, entendrem per això que pensi que l'única manera de salvar els mitjans d'informació és apostant per un periodisme ètic i de qualitat. Intentant salvar els mitjans a base de buscar audiència, baixant el nivell professional i deixant de banda l'ètica, és una espiral que traeix la dignitat i la funció democràtica del periodisme. Curiosament, a casa nostra ens estem trobant amb mitjans que, volent renovar-se, estan tractant de treure el públic amb notícies roses, grogues i l'esplendor de Hollywood. I d'aquí venia això. Així ho veiem a les portades i fins i tot a la secció internacional de mitjans seriosos en els quals mai ens hauríem pensat que poguéssim arribar a veure aquestes coses. No? Llavors, bé, aquí hem posat el cas de La Vanguardia, però molts no és solament una acusació contra La Vanguardia, sinó que molts mitjans obliden aquestes qüestions. Per exemple, una altra portada de La Vanguardia que deia que Oxfam talla amb Scarlett Johansson. Llavors, la primera pàgina internacional de La Vanguardia, la pàgina 3, estava dedicada a explicar el conflicte entre Oxfam i Scarlett Johansson, que era sobre perquè està fent una publicitat amb una empresa que està assentada als territoris ocupats de Palestina. Llavors, això semblava que era el més important, però resultava que a la pàgina 4 vèiem una notícia que realment era important, que és que hi ha un moviment de boicot envers Israel que comença a tenir d'èxit i que Israel tem que això sigui com una bola de neu i que acabi realment afectant-los sèriament. No? Llavors, estem amb aquests temes i altres que ara veiem, per exemple, com La Vanguardia va tractar el tema de la separació de l'Holland. No? Trywiler deia, no us preocupeu per mi, estoy bien. Però, en realitat, vam veure aquesta portada, però dintre veiem titulars com Valéry, una granada activada, el poder ha trencat la nostra relació, o altres titulars com el glamour del Titanic,
una Kennedy decepciona al Japó, Amanda Knox torna a plorar, tot això a la secció internacional, no? D'un mitjà seriós, però això ho ha fet, ara ho posem a l'exemple de la Vanguardia, però ho hem vist en molts altres mitjans, no? O aquesta que va impressionar tant en els periodistes en general, de que papà, soc lesbiana, no? Llavors, el que està, què està passant, no? Estem donant notícies que tenen un contingut banal i de safreig, que prenen el lloc altres notícies que podrien contribuir a que la gent entengui millor a les coses que passen i al món en el que viu. A més, confonem a la gent sobre el que és important que sàpiga i sobre el que té dret a saber. I li estem oferint coses que són només una tafaneria, que lliga amb els nostres interessos, fent veure que estem donant informació seriosa a les seccions serioses del diari, no, no a les seccions d'entreteniment. En aquest cas, una altra de les coses que estem fent als mitjans és que estem deixant-nos portar per les polítiques de propaganda dels governs. Per exemple, en un moment determinat el nostre govern li va interessar dir que la crisi econòmica ja s'estava acabant, que ja la recuperació havia arribat, i tot el, i els mitjans vam seguir com un cor celebrant aquesta notícia. S'ha acabat? Ah. No tardo ja. Celebrant aquesta notícia, però sense preocupar-nos de contrastar aquesta informació, com diu el Codi Deontològic, doncs amb altres notícies que realment feien posar en dubte que això fos realment així, no? O, per exemple, la rebaixa d'impostos. Quan el govern diu rebaixarem els impostos, tots els mitjans es posen a dir el govern rebaixarà els impostos, però ens oblidem de contrastar això amb el fet de que el dèficit públic a Espanya és milionari. Llavors, com poden dir això els governs si està, hi ha aquest dèficit públic milionari? Els mitjans de comunicació tenim, i els periodistes tenim l'obligació de ser escèptics, de ser crítics i de mostrar-ho en els mitjans. I això és el que ens estem oblidant de fer. I volia només acabar dient que realment això em sembla a mi que tot això és una conseqüència de la revolució conservadora de Ronald Reagan, que va ser qui va començar a carregar-se totes les normes que obligaven els mitjans de comunicació nord-americans a mantenir la responsabilitat social i el servei públic del periodisme. Amb això, el que es va fer possible és que es creessin aquestes empreses multinegoci i multimèdia en les que la informació s'ha convertit en un producte a vendre. I com és un producte a vendre i els mitjans són per vendre, doncs el que s'ha fet possible és que la informació doncs acabi sent una cosa que no és important si és de qualitat o no, si és veraç o no és veraç, si és en interès, allò que anem a explicar, interessa a la ciutadania i té dret a la ciutadania a saber, sinó que doncs, a vegades simplement estem confonent això amb la curiositat, no? Amb omplir la curiositat de la gent. El nostre deure i el nostre dret és informar la població de la població dels temes que són d'interès general i que poden ajudar-la a entendre el que passa i a prendre decisions raonades. I això no ho podem oblidar. Bé, gràcies, Llúcia Oliva. Has començat parlant de l'autoregulació i has fet d'automoderadora, perquè m'has ajudat a mi, m'has preguntat que ara tinc temps, doncs gràcies també per aquesta deferència, no? D'ajudar-me a establir uns temps. Per ara ens mantenim bé de temps, per tant, no cal que patiu, us cal de parlar després. Sí. Bé, ara és el torn, doncs, del doctor Emili Prado, catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona. I té la paraula. Gràcies. Gràcies, Josep Maria, i gràcies a la Societat Catalana de Comunicació també per convidar-me. Estic molt content de compartir taula amb els amics aquí presents i amb els que esteu a la sala. Malgrat que amb el que portem de jornada ja s'han anat introduint una gran quantitat de tòpics i cada vegada, diguem-ne, s'està dibuixant un panorama en el que la quantitat de variables és més elevada, també crec que hi ha un fil conductor
I jo tractaré d'afegir alguns altres elements a aquesta, aquest dibuix, a aquest panorama. Primer començar per dir que, malgrat que la lucidesa dels diagnòstics que s'estan posant sobre la taula poden fer que en algun moment sembli que ens estem fent una sessió de desànim, jo crec que no, que malgrat que és veritat tots els núvols que estem dibuixant o que veiem en el panorama, el fet d'esmentar-los pel seu nom, com han fet lúcidament els que m'han precedit en l'ús de la paraula, contribueix a conjurar-nos contra els seus perills. I una de les primeres coses que volia assenyalar i posar sobre la taula és que ens han demanat que pensem des de l'actualitat i cap al futur. Evidentment, les lliçons del passat són imprescindibles per interpretar el futur, i en el context en què ens trobem, una bona part del desconcert en els diagnòstics i en les interpretacions ens ve donat perquè estem en una situació de canvi accelerat, però que si es mira en perspectiva històrica no és molt diferent. Els actors en presència surten cada vegada en la mateixa direcció. Aquest matí ens han explicat amb tota claredat i amb una intervenció des de la sala també del doctor Gifreu, quedava palès aquesta idea. Finalment estem en un cercle en el que el domini del negoci està per sobre del domini de la concepció social de la comunicació. I la idea aquesta de que tot torna a ser propaganda m'ha semblat que reflecteix molt bé el que està passant. Estem distrets perquè en el trànsit entre l'analògic i el digital ens hem volgut creure que per fi la ciutadania, utilitzaré una paraula que no m'agrada, s'empoderava de la tecnologia per produir lliurement comunicació, continguts, ergo, s'empoderava dels mecanismes que garanteixen la democràcia. I ens despistem quan fem aquesta anàlisi, perquè tot i estar en presència d'aquestes forces i ser possible utilitzar-les, hi ha una lògica dominant de negoci que se sobreposa a totes les aplicacions socials de les tecnologies, amb conseqüències que ens desvien d'aquest possible empoderament democràtic fruit de les transformacions tecnològiques. Per això, quan ens demanen que reflexionem de valors afins al servei públic, i el primer que es menciona és el del pluralisme, ens sembla molt encertat. Se'ns ha dit per activa i per passiva que en el pas de l'analògic al digital, la multiplicació de canals possible feia que la pluralitat i la diversitat sortissin com a correlat de la multiplicació dels canals. La història, en molt breu període de temps, ens ha posat sobre la taula l'evidència de que això és una fal·làcia. Només cal veure quina ha estat la conseqüència del procés de concentració que s'ha produït en aquest estat com a conseqüència de les aplicacions de les lleis del mercat per sobre de les regulacions que tenien una intenció teòricament proclamada de promoure la diversitat i el pluralisme. Quan es fa la segona implementació de la TDT a Espanya, anant enrere des del primer intent de fer una plataforma multicanal en la TDT i pocs canals de caire generalista, la lògica discursiva, si veiem els documents que es van produir a l'època, era perquè multiplicarem els canals, multiplicarem l'oferta i, en conseqüència, correlat
pluralisme. Evidentment, en condicions de mercat i sense garanties regulatòries, que al principi sí estaven posades, però en les progressives regulacions ens hem desprotegit, el mercat fa el que ha de fer, és a dir, optimitzar el rendiment de les seves inversions. I en el cas de l'oferta de comunicació, demostra clarament que, primer, la multiplicitat de canals no és igual a diversitat de continguts, independentment de que hi hagi concentració empresarial o no, perquè hi ha homogeneïtzació de continguts, les fonts d'aprovisionament, com ens demostren tots els estudis que realitzem sobre l'oferta de comunicació audiovisual, són coincidents i el grau de repetició i redundància és infinit. Per tant, que hi hagi més finestres, si quan obres veus el mateix paisatge no suposa una diversitat. Si ho mirem des del punt de vista del pluralisme, tampoc la multiplicació de canals garanteix el pluralisme, perquè s'han de reunir dues altres condicions, que és que els continguts que són diferents siguin accessibles en igualtat de condicions, i per tant si hi ha concentració d'audiències en dos o tres canals, per més que hi hagi 40 canals més, no estem garantint el pluralisme en el consum, que és des del punt de vista on es pot produir aquest concepte. I segona, perquè la suma de sectes no dona pluralisme. Per això és tan important entendre el pluralisme com una cosa diferent de la diversitat, és a dir, una no garanteix l'altra, per suposat la multiplicació de canals no garanteix ni la diversitat ni el pluralisme, però a més, només hi ha una manera de garantir el pluralisme a la societat, en una societat democràtica, i és trencar la possibilitat de que algú pugui viure en una secta. No hi ha una altra possibilitat. Per tant, si no tenim un servei públic potent que garanteixi el pluralisme horitzontal, la suma de diverses sectes en presència no garanteix que una societat rebi diferents idees, i si no rep diferents idees, si no entra en contacte amb la pluralitat de manera de veure la societat, el món, la política, etc., doncs no estarà tenint una praxi de consum plural. I per tant, en termes socials, en termes polítics, en termes culturals, és perfectament possible avui i més que mai viure en un entorn en el que només entres en contactes amb les idees amb les que combregues. Només el servei públic plural, neutral, professionalment garantit té possibilitat de donar-nos una finestra en la que els ciutadans ens sotmetem a la possibilitat d'entrar en contacte amb el que pensen altres, que no són de la nostra mateixa opinió, corda, etc. Per això, quan des dels interessos comercials, des dels interessos dels lobbies privats, diuen que el servei públic és innecessari en un context de multiplicació de l'oferta i en un context en què tots els ciutadans són capaços d'empoderar-se de tecnologia per expressar les seves pròpies opinions, ens estan traient un concepte que era fonamental i segueix sent-ho ara més que mai, que és l'oportunitat de crear espais de comunicació, espais públics compartits en els que el flux d'idees sigui realment plural i, per tant, que hi hagi interacció social sobre el debat de les idees. El segon concepte en el que ens proposen fixar-nos està al mateix temps molt relacionat amb aquest precedent. És el tema de la qualitat. En el treball que mencionava el doctor Moragas aquest matí, vam estar reflexionant sobre aquest concepte de qualitat. És un concepte, si volen, com a mínim molt difícil
d'agafar, definir, acotar, etc. Però tots estem d'acord en què no és qualitat. O sigui, les mostres que ens ha ensenyat la Llúcia, les anàlisis que fan des del Consell, tothom entenc que no són qualitat. A la televisió passa exactament el mateix. És molt difícil dir que és qualitat, però tots ens posem d'acord ràpidament en què no és qualitat. I aquí la qüestió és una mica més complexa, perquè en la doctrina d'agressió contra el servei públic i contra tot l'espai públic, m'atreviria a dir, que es virtualitza amb la política dels lobbies, de les indústries culturals i dels mitjans de comunicació, en portar, també en la primera intervenció ens deien, mira, una de les opcions és assimilar servei públic a delicatessen, una cosa per uns quants que s'ho passen molt bé allò tastant l'anyada del programa documental sobre la transformació de la seda en no sé quin racó de món, no? I com això contribueix, jo que sé, a reproduir una cultura ancestral d'una tribu. Sense descartar la virtut d'aquest producte, diguem-ne, la contribució a la pluralitat, la diversitat, a la generació d'uns continguts que siguin capaços de transmetre valors compartits en una societat democràtica moderna està lligada a la capacitat de penetració dels missatges. I per tant, la idea d'audiència massiva és indestriable de les funcions de servei públic si parlem de qualitat. La qualitat no és una cosa de delicatessen. És una cosa que té que veure no amb els gèneres televisius com ens han intentat transmetre des d'aquest lobby d'interessos, dient no, la televisió pública ha de practicar aquells gèneres que no practiquen les televisions comercials. I s'atreveixen a fer aquesta distinció entre allò que són gèneres públics i allò que són gèneres privats. Els gèneres no són ni públics ni privats. Els gèneres són formes d'organitzar els continguts i tots ells poden ser utilitzats en funcions públiques i en funcions comercials. I el que els fa de qualitat és el com, no el què. No el gènere en si, sinó com tractem aquests gèneres. Tem tips d'explicar que fins i tot en els gèneres, entre guillametes, nosaltres a l'acadèmia els diem infoshow, a la societat en diuen més freqüentment telebasura, no? Teleporqueria, les diferents termes que s'han acunyat, fins i tot en aquests gèneres híbrids es poden fer pràctiques excelses. La Televisió de Catalunya ens ha donat exemples d'això, però la BBC ens ha donat exemples d'això, però totes les televisions públiques del món que practiquen aquest gènere han estat capaços de demostrar com el mateix gènere tractat per una televisió pública o una televisió privada ens dona diferents índexs de qualitat. Per tant, la idea aquesta de dir no, la tele pública només continguts exquisits per una minoria va contra el cor del compliment de la funció de servei públic que té atribuïda o que ha de tenir atribuït en una societat democràtica als mitjans de comunicació públics. No insistiré prou en aquesta idea perquè aquesta idea es repeteix com un mantra constantment, la idea de que les teles públiques no s'han de dedicar a fer, a utilitzar els gèneres que els garanteixen una penetració per a complir amb els seus objectius. El tercer element, breument, Josep Maria, el tercer element que se'ns plantejava aquí i que està, diguem-ne, culmina aquesta nova trilogia respecte a les tres que s'abordaven al matí, és el tema de l'accés i la participació.
És un altre dels elements que s'ha constituït com un element per perdre de vista quin segueix sent la funció bàsica que té per ser un element de participació estructurant i estructurada als serveis públics. És a dir, no cal que els serveis públics obrin finestres a la participació organitzada de la societat en els seus continguts, perquè, o màgia, els usuaris ja poden produir continguts, els famosos continguts generats pels usuaris, que poden distribuir a través de la xarxa i, per tant, acaben sent capaços de transmetre les seves idees i no hi ha necessitat de que segueixi existint un espai de comunió per la participació social en els continguts que es difonen. Però la praxi també ja s'ha acabat demostrant fàcilment que la majoria dels sistemes de participació que efectivament existeixen en les noves tecnologies acaben també incloses amb la dinàmica de la comercialització. I des de l'exemple de YouTube fins les manifestacions més modernes de el que s'anomena social TV o radio TV, com aquest matí també ja ens han dit, acaben demostrant que la participació generada de forma supèrflua entorn als continguts televisius no pot de cap manera substituir l'establiment de mecanismes de participació de la societat en la generació de continguts difosos de forma massiva. Del contrari, no estarem contribuint a reflectir els individus com a part dels grups, com a part dels col·lectius, com a part de la societat en la que estan integrats, enllaçant així amb el que assenyalava quan acabava la seva intervenció el doctor Xifreu. En definitiva, els desafiaments són molts, les possibilitats de transformar l'escenari dominat per les lògiques de mercat són moltes, però només la consciència de la importància de sostenir aquesta finestra en la que sigui possible, efectivament, el pluralisme garantit, el contacte amb continguts de qualitat, donar al servei públic també la funció d'educar el gust en termes de comunicació i de cultura, es garantirà que els mitjans de comunicació puguin continuar complint amb aquesta triple dimensió d'aportar recursos per garantir el pluralisme, subministrar continguts de qualitat i permetre que la societat, com a societat, no com a individus, puguin participar directament en la generació de continguts a dirigir als seus conciutadans. Gràcies. Bé, gràcies, professor Emili Prado. Ara és el torn del doctor Roberto Suárez, de la Unió Europea de Radiodifusió, concretament el seu càrrec és de cap o responsable del servei d'estudis, m'imagino, Media Intelligence, suposo que és això. Sí. En anglès, traduït al nostre, seria d'estudis, no? Sí, sí, sí. Si vols, gràcies. Muchas gracias por la invitación. Puesto que la Unión Europea de Radiodifusión es una asociación profesional de televisiones públicas y puesto que la sesión va a ser grabada, lo primero que diré es que lo que voy a decir lo digo a título personal, no represento la opinión de mi asociación de ninguno de los miembros. Es importante porque voy a intentar ser un poco transgresor en algunos conceptos. Entre las preguntas que se nos enviaron para preparar lo que aportaríamos, se nos preguntaba sobre los factores que condicionan o ayudan o impiden a que los valores de pluralismo, de calidad y demás sean una realidad en los medios de servicio público. Y si la ciudadanía era consciente del derecho que tiene a recibir este tipo de comunicación plural, de calidad. Y bueno, yo voy a hablar de los factores determinantes que creo que condicionan precisamente todo esto.
voy a intentar hablar desde una perspectiva internacional que me facilita mi posición actual, pero me voy a centrar también bastante en lo que pienso que es mi perspectiva de lo que pasa en España. Y como dice la frase que todos conocemos, Spain is different. Spain is different, y esta idea que todos decimos y nos reímos, a mí hace unos meses, viendo un documental de la BBC, el documental dijo algo que activó algo en mi cerebro que nunca había pensado. España es el único país de Europa en el que el fascismo triunfó y reinó durante 40 años. El año que viene hará 40 años que tenemos, no democracia, pero de la muerte del dictador, y la pregunta es si en estos 40 años hemos sido capaces de limpiar los 40 años anteriores. Y yo creo, desde mi experiencia, porque soy del 78, que no. Que no, porque en España no ha habido un proceso de reflexión, de regeneración democrática, y aunque nos jactamos de que nuestra transición es modelo y demás, creo que a día de hoy hay tantos casos que creo que a todos nos hacen sentirnos un poco engañados. Y esto, esta especificidad de España, aunque las cosas pintan muy mal en Portugal, en Grecia, en todo el sur de Europa, y también hay muchos casos de corrupción en el norte de Europa, en otros sitios, no, en todos lados que cenabas, creo que hace que España tenga un carácter singular y que, perdónenme la negatividad, a veces al hablar de los medios a mí me da la sensación de que vivimos en la prehistoria o la edad media de los medios, o al menos de la gobernanza de los medios. Y esto tiene un impacto muy negativo en lo que es la concepción y articulación del servicio público. Entonces, la European Broadcasting Union, como asociación profesional con 74 miembros en 56 países, ya se imaginarán que son muchos miembros muy diferentes, grandes, pequeños, ricos, pobres, viejos, nuevos. Hace un par de años adoptamos una serie de valores fundamentales que deberían ser el leitmotiv de todos nuestros miembros a la hora de poner en marcha sus actividades. Incluyen la universalidad, transparencia, calidad, participación de la ciudadanía, pluralismo, diversidad, representatividad social. No voy a entrar a hablar sobre ellos, todos entendemos lo que son. Y lo que voy a hablar es precisamente de qué factores vemos nosotros en este proceso también del que hemos hablado esta mañana, Vision 2020, sobre los retos del servicio público. También hemos identificado aquellos obstáculos que ya no solo no nos permiten mirar hacia el futuro, sino que están condicionando el presente. Y hablaré de la cultura política, la cultura profesional y la cultura cívica. En cuanto a cultura política, y en este caso creo que España es paradigmático, es imprescindible que haya un sistema de separación, un sistema de firewall, de buffering, entre el Estado y el servicio público. Y hasta que no nos convenzamos todos de eso, no nos engañemos, no hay servicio público, hay medios estatales. Y no voy a decir yo que Televisión Española es un medio estatal, porque no me corresponde a mí decirlo. Pero si observamos, como se ha dicho hoy, los cambios legislativos, si observamos cómo se nominan a los miembros de los consejos de administración, cómo se gestionan y dan cuentas del presupuesto, o cómo se toman ciertas decisiones, o cuál es la participación de los grupos sociales, de la ciudadanía, en la gobernanza de los medios públicos estatales o autonómicos, creo que deja mucho que desear o, digámoslo en positivo, queda mucho camino por recorrer. Entonces, o nos lo creemos de verdad, o no sé. Y, por ejemplo, ahora que aquí en Cataluña existe este proceso de reflexión nacional y veremos lo que el futuro nos depara, creo que estamos en un momento, en una encrucijada nacional, en la que si los políticos catalanes de verdad quieren creerse eso, quieren hacer un Estado, una nación de calidad, con medios de calidad, o empiezan a aplicar esto, o si no, volveremos a lo mismo de siempre, a lo que hemos vivido durante casi 80 años. Después está la cultura profesional, que pasa por la calidad de los profesionales, su formación, en eso los que hemos estado y estamos involucrados en la academia tenemos una responsabilidad,
pero también está en las condiciones laborales. A veces hablamos de los servicios públicos como si la gente que trabaja allí fuesen héroes o fuesen el arquetipo de la pureza profesional. Pues son gente que tienen 24 horas, como todos nosotros, problemas familiares y que hacen su trabajo lo mejor que pueden o como les dejan. Entonces, si hablábamos de las lógicas de mercado, y obviamente los medios privados están ahí para hacer dinero, no nos engañemos, y el que quiera trabajar para un medio privado, pues que trabaje. En el medio público yo creo que se deberían garantizar unas condiciones profesionales que permitan precisamente el desarrollo de productos de calidad. Y eso pasa por dar tiempo a los medios. Yo recuerdo que cuando estabas haciendo La Noche al Día, La Neta al Día, hablábamos muchas veces sobre el tema. Y el tema de tomarte tiempo para ver el programa anterior, reflexionar y tener autocrítica, ¿quién hace eso a día de hoy en Televisión Española, en TV3 o en todos los otros medios públicos españoles? Muy poca gente. ¿Por qué? Porque hay una presión empresarial que yo no digo que no tenga que existir una eficiencia, una productividad, una optimización de los recursos, pero precisamente si tenemos unos medios públicos quizás es para invertir. Y la palabra invertir la recuperaré después, para invertir precisamente en que los profesionales tengan tiempo. A lo mejor no hay que hacer mucho menos y mejor. Entonces, después pasamos a lo que es, que podría hablar de las asociaciones profesionales de periodistas y demás, que yo creo que tampoco están jugando un papel muy activo en salvaguardar esa calidad profesional, pero no voy a entrar en ello. Quizás lo podemos hablar después. En cuanto a la cultura cívica, es algo que honestamente a mí, a título personal, me preocupa. Y cada vez que conozco más gente fuera, me preocupa todavía más. Porque creo que la cultura cívica y democrática en el Estado español está realmente en un punto de su infancia. Aceptamos mucho, creo, a día de hoy, y cuestionamos muy poco. Pero también el profesor Josep Fontana, que obviamente todo el mundo reconoce su capacidad para tener una perspectiva histórica, en su libro, el último libro este que publicó sobre por el bien del imperio, comenta algo que es verdad, y es que en el fondo todos vivimos con un poco de miedo a perder. Y claro, los profesionales de los medios públicos, que he dicho que son gente normal, quieren conservar su trabajo y a lo mejor pues no se van a pronunciar sobre ciertas dinámicas que ellos ven en la empresa y que no son realmente de servicio público. Canal Nou, por ejemplo. ¿Qué pasó de la noche al día lo que pasó en Canal Nou? No. Han sido muchos años en los que se han pasado cosas hasta llegar a esa situación. ¿Los profesionales decían algo? ¿Hacían algo? Sí, no lo sé. Pero también la sociedad civil, que estaba viendo lo que ocurría, ¿en qué manera se articulan las quejas? No creo que haya conciencia. La gente, como decía el profesor Prado, está un poco distraída con la tecnología, con el acceso, con las capacidades, pero no nos cuestionamos que los valores que estamos reclamando al servicio público no se pueden tomar como dados, sino que hay que trabajarlos. Que la calidad de la democracia no es algo que viene dada, sino que hay que trabajarla. Entonces, claro, si la población está distraída, no sabe, no contesta, pues mal vamos también. Aquí también yo creo que los medios públicos y en general en Europa, esto es no es una cuestión ya de España, vamos a ser positivos, no solo pasa aquí. Los medios públicos no lo están haciendo nada bien, y yo soy muy crítico cuando hablo con nuestros miembros, en promocionar lo que hacen y hacer entender a la gente lo que hacen. En todo proceso de adaptación, de adopción tecnológica o de consumo, hay tres fases, que es awareness, saber qué pasa, understanding, entender, y action. Si tú no pasas por los primeros, no vas a llegar al último. Entonces, si los medios públicos no transmiten a la ciudadanía de manera explícita, con promociones, con anuncios, diciendo estamos aquí para ustedes y con su dinero hacemos esto, los ciudadanos, excepto los que estamos aquí, que vivimos por y para los medios, no entienden qué es el servicio público. Es extremadamente complejo. Entonces hay que hacer campañas
virales, de marketing, no solo branding, pero que la gente entienda de qué va esto de los medios públicos y que están para ellos. Claro, si después ven ciertos sistemas de financiación de poner a gente a dedo, no se lo van a creer. O sea, tiene que ir todo en correlación. Entonces, los medios públicos podrían hacer mucho más. También hay, como he dicho esta mañana, y era un poco mi pregunta, ¿qué podemos hacer desde el ámbito educativo, introduciendo en los currículums ya no solo el conocimiento sobre los medios, sino que los estudiantes universitarios que estáis ahí al fondo, que no sé por qué estáis al fondo y no estáis delante, que no solo aprendáis la estructura de los medios, sino que tengáis una capacidad crítica para salir de la universidad y decir qué es lo que creéis que está bien y lo que está mal en función a una serie de valores? Y después los profesionales, bueno, pues cada uno decidirá lo que hace y sobre qué valores quiere fundamentar su carrera profesional. Pero bueno, yo creo que en este sentido, si esa cultura política, profesional y cívica, si las tres no evolucionan más o menos de una manera paralela, si hay unos desequilibrios muy grandes, es imposible que los servicios públicos de medios satisfagan sus funciones y ofrezcan a la sociedad productos culturales que contengan los valores sobre los que hablábamos. Creo que es un gran error considerar que las redes sociales son la solución. Las redes sociales a día de hoy ofrecen respuestas inmediatas, viscerales, y que en muchas ocasiones no responden a la reflexión. Sí que ofrecen foros para el diálogo, quizás, pero aún está por ver. Lo que sí puedo deciros es que la mayoría de radiodifusores públicos europeos a día de hoy no saben cómo utilizar los productos de las redes sociales, no saben cuantificar qué significa tener 50.000 followers en Twitter y no les interesa o les da igual. A ellos lo que les interesa es monetizar eso. A la mayoría de productores en los medios lo que les interesa es decir, ¿cómo vendo a mi consejo de administración los 50.000 followers para que me sigan dando el dinero para hacer mi programa? Porque en el fondo ese señor, cuando hace su trabajo, como su cultura profesional es mejor o peor, no está pensando constantemente en los valores de servicio público. Piensa en que tiene que hacer su programa. Y finalmente, lo que diré es que, bueno, todos estos valores de los que se habla, universalidad, transparencia, calidad y demás, no han de ser un objetivo, han de ser la base. Si no partimos de que los profesionales integran eso en sus rutinas diarias, no vamos a ningún lado. Obviamente no es fácil conseguir, pero ha de ser la base. La gente se lo tiene que creer. Una de las dificultades que desde la EBU vemos en el contexto actual es que nuestros miembros que tienen un remit, tienen unas obligaciones muy diferentes, tienen que competir, tienen que moverse en un ecosistema en el que se aplican las reglas comerciales. Entonces, si no existe un marco regulador que reconozca la especificidad de los medios públicos y que determine ciertas protecciones, es imposible que los medios públicos puedan cumplir sus funciones tal y como nos los imaginamos. Y puede parecer muy intervencionista decir, no, oiga, pues es que las cosas van así, pero es que está en la soberanía de los pueblos y en la capacidad de la gente de decidir qué sistema político quiere. Y nosotros queremos que el 30% del mercado, pues sí que haya un medio público. ¿Qué problema hay? Como sociedad nos dotamos de esa herramienta, porque en el fondo los medios públicos son una herramienta para gobernar unos productos culturales. Entonces, ¿qué problema hay en que la gente decida tener este sistema? Para acabar diré que, honestamente, independientemente de dónde trabajo, creo que los medios públicos son los únicos que pueden cumplir esas funciones y satisfacer esos valores, porque no se rigen únicamente por la rentabilidad económica, y esto es fundamental. Y hay que pensar en la rentabilidad social, hay que pensar en los medios públicos, y ya acabaré, no como esas instituciones que nos cuestan dinero, que por cierto no estaría mal saber cuánto nos cuesta, sino aquellas instituciones en las que invertimos dinero para que nos devuelvan algo. Entonces yo preguntaría aquí en la sala, si os digo que el servicio público
de medios en España a nivel estatal nos cuesta a cada uno de nosotros 2,1 euros por mes, ¿es mucho o es poco? ¿Cuánto cuesta un café? Ahora, si no sabéis eso y no sabéis lo que recibís, no tenéis elementos de juicio. Entonces, pues destinad a los estudiantes más capacidad crítica, más capacidad de buscar, más capacidad de transformar esa cultura cívica. Y acabaré diciendo lo que decía antes. Creo que Cataluña en este momento tiene una oportunidad crucial para, desde un ejercicio responsable de lo que es la política, buscar tener un sistema mejor de medios públicos y un sistema de comunicación que realmente responda a las necesidades de los ciudadanos. Gracias. Moltes gràcies, doctor Roberto Suárez. Ara és el torn de la doctora Mònica Terribas. Gràcies, estic encantada de ser aquí, d'haver sentit el Roberto. Tinc son perquè jo dedico 16 hores al dia al servei públic, primera cosa que us he de dir, de les 24 que té el dia, a intentar fer pluralisme, qualitat en els continguts, a intentar que traslladem valors, i això ho faig des de que treballo al servei públic, que és aproximadament des de l'any 88, i estem al 2014, i he dedicat 4 anys de la meva vida a dirigir TV3 i per tant hi ha algunes coses sobre les que s'han dit de les que tinc un coneixement pràctic i aplicat. Vull dir que no em suïcidaré després d'escoltar les intervencions anteriors, perquè el got no és buit. El servei públic del nostre país, malgrat els dèficits de cultura democràtica que denunciava ara el Roberto, certament és així, des d'un punt de vista institucional i sobretot des d'un punt de vista de la cultura política que governa els mitjans de comunicació. Però jo he de dir que en el cas de Televisió Espanyola no ho he viscut i per tant no m'agrada parlar de realitats que no he viscut des de dins. En el cas de TV3 i Catalunya Ràdio, que costa exactament 32 euros ciutadà any en aquests moments, és a dir, que aquests 2,5 euros de Televisió Espanyola a Catalunya heu de dividir els 32 euros ciutadà any, que s'ha disminuït d'ençà que, sí, més o menys, des del 2008 que en costava 50, ara en costa 32. És a dir, que la davallada de recursos en el sistema públic ha estat notable. Amb aquests 32 euros ciutadà any es fa un munt de producció de qualitat que val la pena posar-la en valor i, com deia el Roberto, una de les coses que no ha sabut fer els mitjans públics és explicar-li al ciutadà el que fa. Val? És a dir, que si nosaltres examinem en la comparativa, i afortunadament d'això n'hi ha documentació, els prime times i, per tant, les hores de màxima incidència social en la confecció de continguts d'entreteniment, com deia molt bé l'Emilio, a intentar que tots els gèneres, el que en diem gèneres, es facin amb intel·ligència perquè el màxim de valors es traslladin a través de l'entreteniment, en el cas de la televisió pública nostra s'han comès encerts i errors com en tots els àmbits, però en la mitjana de producció d'aquests darrers 30 anys s'ha assolit un nivell d'entreteniment qualitatiu remarcable i que per tant això s'ha de posar en valor i s'ha de dir, si no, no tindríem la societat que tenim a nivell crític, justament. Nosaltres tenim una societat molt i molt crítica perquè també tenim una pluralitat de mitjans que permet que això s'hagi accentuat en el sector públic i en el sector privat. El que denunciava la Llúcia pel que fa a la ideologia, aquests mitjans cada vegada més espectacularitzats pel que fa a la informació, això ha arribat ara a les portades dels diaris, però aquest és una tendència que d'ençà que van aparèixer les televisions privades a Espanya ha ocupat ràdios i televisions d'una manera notòria. És a dir, la invasió del soroll, que jo en dic, la invasió del soroll en la portada de les ràdios, de les televisions, de les tertúlies especialment. Si el soroll està concentrat en productes d'entreteniment que sabem que són entreteniment, el soroll és més innocu que quan està en una portada informativa o quan està en hores on se suposa que és informació. Per tant, a mi m'agradaria distingir entre quan sabem que ens estan... Avui hi ha una
t'has deixat una portada avui de La Vanguardia divertida. El papa se li ha mogut la vestimenta i ha sigut motiu ja de fotografia a La Vanguardia, no? Però això La Vanguardia ho fa ara i el periòdico ha optat per aquest model de tota la vida i altres mitjans s'hi han dedicat. Vull dir que això no és nou en el panorama mediàtic. Sí és nou que els diaris, a la que ha arribat la crisi i les vendes s'han enfonsat a quiosc, han fet exactament el que han fet les televisions públiques en la majoria de països. Llavors, Espanya no té un model de mitjans de comunicació diferent al que està passant a la resta d'Europa, que és la concentració empresarial amb molt poques mans, malgrat la multiplicació de finestres. Tenim moltíssimes finestres, tenim oligopoli de grups mediàtics amb una mateixa línia editorial que domina premsa, ràdio, televisió, xarxes, i per tant els missatges s'han reduït perquè tenim una concentració en la propietat. Aleshores, els valors del que nosaltres i de que el Josep Gifreu estava dient, la Unió Europea en què avala el seu concepte de servei públic? Ho fa i ho documenta, però no ho aplica, perquè tenim una Unió Europea que no intervé per a res per garantir la qualitat dels mitjans públics en el nostre entorn. I això no ho fa enlloc, no ho fa enlloc, i per tant, hi ha molts papers, hi ha molts protocols, hi ha moltes reunions, hi ha moltes trobades, hi ha molts organismes, hi ha molt gasto, hi ha molta despesa, però no hi ha absolutament cap incidència, cap de cap. És a dir, en el que sí és exclusiva a Espanya, això sí que tenim l'exclusiva, diguéssim, mundial a Europa, és que no existeix un Consell Regulador de l'Audiovisual a Espanya. Aquest sí que és un dèficit democràtic, claríssim. Ara, el Marín Quemada, que és el president de la comissió que controla energia, telecomunicacions, totes, també controla mitjans de comunicació. I el dia que jo el vaig entrevistar, ara fa 4 dies, intentant fer continguts de servei públic, us ho ben asseguro, en aquest cas d'una manera aprofundida, se'm va ocórrer preguntar-li per les llicències i pel control de qualitat i per la protecció dels menors, i per la diferència entre informació i desinformació, i perquè quan es concedeix un múltiplex s'espera de la gent que està fent ús d'aquest múltiplex que en faci un servei com Déu mana, o quan s'apliquen clàusules de competència lleial entre l'oligopoli que hi ha a Espanya, entre A3 Media i Mediaset, es respecti un equilibri en la competència. I d'una manera absolutament humana em va dir: és que no he tingut temps de mirar-me tantes coses que hem de començar, perquè estava amb el tema de la subhasta elèctrica, saps? Subhasta elèctrica. Aleshores, en el cas de Catalunya, tenim el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, que afortunadament també, igual que la Societat Catalana de Comunicació, en el seu dia algú va pensar: això s'ha de regular. Val? Tenim les lleis que regulen això i tenim lleis que manen del Parlament, que en principi, en l'esperit d'aquestes lleis, contemplen la independència dels mitjans. Val? En principi, en l'esperit, després en l'aplicació ens adonem que els partits polítics no renuncien a les seves quotes de presència en els òrgans executius i directius i de consellers, etc. Ara, un cop fet aquestes quotes, es pot fer la feina ben feta? Naturalment que es pot fer ben feta. És a dir, pot ser que aquestes persones actuïn amb independència de criteri al marge dels organismes dels seus partits? Pot passar. Passa. Poc sovint. Per què? Perquè moltes vegades hem arribat a conceptualitzar això que en diem pluralisme en funció d'una cosa que se'n diu quotes. Val? I entenem el pluralisme en funció de les quotes. Quotes que es calculen per quantificació de temps de presència d'antena, que no té res a veure amb la pluralitat ni amb la diversitat, això, però és una manera d'objectivar això que en diem el pluralisme. Mal sistema hem triat, és com dir, el mitjà més vist és el millor. No, la persona que més minuts ocupa en antena no vol dir que arribi millor al ciutadà. A vegades les persones que més minuts ocupen en antena el que es fan és pesats, i el que fan és que la gent digui: aquest, una altra vegada. Val? I en canvi, persones que surten en les ocasions en què han de sortir, claven el missatge, i aquell discurs o aquella entrevista o aquell debat és el que realment acaba influint
en l'opinió pública. Però com que saber això requereix investigació per part de les universitats, requereix una inversió econòmica en recerca per saber quina és l'eficiència dels missatges que traslladem a través dels mitjans de comunicació, com que no s'inverteix en recerca, la classe política continua enganyada pensant que funcionem per estímul efecte, per agulla hipodèrmica, i aleshores no sortim d'aquí en la representació del que anomenem pluralitat. També m'agradaria distingir entre pluralitat i diversitat, perquè és cert que tenim molta diversitat de missatges. El que no vol dir és que tinguem pluralitat en el sentit qualitatiu de la pluralitat. Aleshores, tenim efectivament la capacitat de molta expansió de missatges, però moltes vegades és en la repetició de determinats perfils que acaben configurant l'opinió pública, perquè la connivència entre la classe, entre una part de la intel·lectualitat més mediàtica, perquè després em referiré a una altra cosa que a mi em sembla que aquesta taula n'és un exponent, és a dir, hi ha una dimissió per part de la intel·lectualitat de l'ús de la esfera pública precisament per la seva incapacitat d'aprofundir en les qüestions. Per tant, ens hem quedat en un terreny molt epidèrmic pel que fa a la creació d'opinió pública, que a més ha quedat contaminada perquè els partits han vist en aquesta creació d'opinió a través de, essencialment, de les tertúlies, un mecanisme d'influència. Val? No m'extendré en això perquè això donaria per una sessió extra. O sigui, com els partits transporten la seva influència a través de persones que consideren que són els mecanismes de transfusió cap a la societat. És a dir, tenim dèficits? Sí, en tenim molts. De cultura democràtica, essencialment, com denunciava el Roberto, aquí i arreu. És a dir, això no passa només a Espanya, passa a Itàlia, passa a França, on no han pogut controlar els mitjans, els han privatitzat i els han donat a grups afins. La concentració mediàtica s'ha produït a tot arreu. Val? I països on hi ha més tradició i no han patit 40 anys de dictadura tenen més resistència a la invasió del model nord-americà. Però essencialment el que està passant és exactament que hem trigat molts més anys, però Europa està en aquests moments construint el model nord-americà, que és un oligopoli de mitjans privats que acaben influint sobre el poder polític. I ja està, i no hi ha més. I nosaltres aquí tenim A3 Media i tenim Mediaset, i als Estats Units hi ha les grans cadenes nord-americanes. Això és el que ens està passant. I Europa, tot això, no actua, perquè Europa no s'enfronta amb el poder mediàtic, amb els grans grups mediàtics. No s'hi enfronta, ni amb els grans grups mediàtics, ni en la incidència sobre el marc regulador, que en definitiva és la mare dels ous, perquè el marc regulador, és a dir, les lleis, la construcció i el dels estats, no hi entrarà. De la mateixa manera que a hores d'ara encara no hem sentit a Durao Barroso parlar d'Ucraïna, avui qui som, diguéssim. És a dir, per la mateixa cosa que no entren a incidir en els estats, perquè allò és un pacte entre 28 i ja ho dirà un altre, perquè jo no entraré en aquest sector. Per tant, el dia que la llei del 2010 que va aprovar el govern Zapatero diu que els mitjans de televisió privada ja no fan un servei públic i li treu totes les responsabilitats de servei públic i li dona tots els mecanismes de competència en positiu, amb la trampa de colar que crearan el Consell de l'Audiovisual, que no han creat mai, ningú diu res. Per tant, la protecció del servei públic, que ha de tenir de paraigües els valors d'això que n'anomenem la identitat europea o els valors compartits que molt bé especificat el Josep, no es produeix de facto. Per tant, el marc, el quadre, el tenim pintat. El que passa és que els actors que s'han de bellugar dins doncs, no es belluguen perquè es protegeixen els marcs institucionals. A tot això, per què dic que el got no està buit? Perquè hi ha professionals que treballen amb esperit de servei públic, en el sector privat i en el sector públic, en els dos. I no és veritat que els polítics es passin el dia trucant als periodistes. No és veritat, perquè això no és veritat. Vull dir, no passa això. Val? No cal, perquè unes vegades hi ha periodistes que... Perquè va apuntant el Josep. Perquè hi ha alguns periodistes que s'autocensuren. Per què s'autocensuren? No perquè ideològicament ells comparteixin els criteris, sinó pel que deia el Roberto, perquè tenen por de perdre la feina. Perquè ara més que mai
El poder en la propietat ha despullat de poder professional els professionals. Quan tu tens una concentració empresarial com la que tenim ara a nivell d'Espanya, a nivell d'Itàlia, és igual, agafeu el model que vulgueu, perquè això està passant arreu. I l'altre dia la directora general de Televisió Sueca, que vam coincidir en una conferència al Caixa Fòrum, explicava el mateix, absolutament el mateix panorama. Vull dir que no, això no és diferent enlloc. Què passa? Que els professionals tenen por de perdre la seva feina, perquè saben que a fora hi ha 50 persones que ocuparan el seu lloc. Per tant, el que és normal és l'atemoriment. Si les persones que estan al capdavant de les empreses no tenen la valentia de denunciar quan passen aquestes coses, és quan els professionals queden desprotegits. I senzillament tenim un problema a qui nomenen per dirigir els mitjans públics i els mitjans privats. Perquè no ens enganyem, quan veiem una fotografia de glamour a la portada de La Vanguardia, no és que estiguem fent entreteniment. La Vanguardia, qualsevol diari, insisteixo, perquè a mi no m'agradaria insistir en La Vanguardia, perquè això ha passat a tots els diaris de la mateixa manera i no hi ha gaires excepcions, perquè en comptes de posar a la Gallet, a l'ABC posen un etarra dient que en comptes de desarmar vol fer no sé què. Això és espectacle i manipulació informativa a un altre nivell. Vull dir que al final, què estan fent? Estan tapant altres temes que no interessa treure. No estan apostant per l'entreteniment. Aposten per vendre diaris. Saben que posant la Gallet o posant el Paquirrin, no sé per què m'ha vingut al cap el Paquirrin, pobre, vendran més diaris que si posen una anàlisi del tema de les balances fiscals acurat, no? I no posen l'Espanya més roba. Per què repeteix tantes vegades articles aquests dies en els diaris espanyols? Espanya no roba, la una, la contra. Perquè això ven. Ven la confrontació, ven el lío, ven anar-li fotent amb aquesta qüestió. Per tant, aquest és un altre mecanisme de venda de diaris i de perversió de la informació com a servei. Aleshores, jo distingiria entre informació i comunicació, que aquesta és una altra, és a dir, no, moltes vegades estem observant els mitjans com a màquines només d'informar, són màquines de comunicar, i per tant, jo no afegiré res al que s'ha dit sobre les xarxes, no només no són la solució, sinó, com deia l'Emili Prado, les xarxes tenen els seus espais naturals per fer comunicar la comunitat, per tant, moltes vegades nosaltres no ens podem convertir en altaveus de les xarxes perquè els hi fem perdre precisament allò pel que les xarxes s'han creat. Per tant, nosaltres som responsables dels valors que transmetem, els professionals que estan davant d'un micròfon, davant d'una pantalla, o fent una portada, són els responsables d'allò que fan, per tant, no hi ha excuses, els professionals s'han de comprometre fins a l'extrem amb aquest ofici, malgrat les dificultats, les persones que estan al màxim nivell són les que més s'hi han de comprometre, perquè si no els periodistes de base no estan protegits, i malgrat els dèficits democràtics, nosaltres tenim un servei públic, en el cas de Catalunya, que ara que ho puc dir des de fora, perquè encara que estigui a sota treballant-hi, fan continguts de qualitat, els fan amb uns recursos que en aquests moments estan adequats a les circumstàncies que tenen. Per tant, no és un macrodesastre això. El que és un macrodesastre per mi és que la unió econòmica que tant ens governa quan dissenyem les polítiques d'austeritat o de reajustament no serveixin per defensar els valors democràtics i no serveixi perquè el paraigua europeu surti a denunciar quan hi ha polítiques que són clarament abusives respecte a la competitivitat dels mitjans. Perquè és tan terrible que tinguem erosió en un servei públic com el nostre que sembla mentida que no hi hagi una resposta institucional més ferma quan es produeixen aquestes situacions. I això és el que volia dir. Bé, moltes gràcies, Mònica Terribas. Bé, potser és un moment, no sé si entre vosaltres algú vol intervenir o jo crec que és millor que donem pas a que les persones que estan a la sala i que no han intervingut, que puguin ara, és el seu moment, té la paraula. Sí, sí, endavant. Sí. Micro. Ah, micro, aquesta senyora. Molt bé, és aquí, l'Elisenda Malareta, oi? Sí.
Bé, gràcies, Elisenda. Margaret, és la paraula. Sí, moltes gràcies. Bé, després d'aquestes intervencions tan estimulants, costa no intervenir i no reaccionar, no? Vull dir, quasi és allò, l'apel·lació a la reacció immediata. A mi m'agradaria fer alguns comentaris. En primer lloc, inclús, he de confessar que em va sorprendre el títol, perquè el de valors afins em va deixar una mica parada, diguéssim, perquè no en tenia afins. Afins vol dir propers. Però, clar, jo em pensava que el pluralisme, la qualitat de continguts, l'accés a la participació, inherents al servei públic, no afins, no? Llavors això em va deixar una mica preocupada i pensava a veure què em diran, no? De veure de què parlem. Bé, en realitat he vist que tothom partia de la idea que jo partia, és a dir, que eren valors inherents al servei públic. Llavors, a mi em sembla que cal, quan parlem de pluralisme, a part de que comparteixo absolutament el que ha dit l'Emili Prado i ja li he llegit i ja l'he sentit altres vegades també i ja dic que ho comparteixo, i després explicaré que crec que a més hi ha documents que van en la mateixa direcció, jo crec que cal tenir present una distinció que em sembla que és bàsica i almenys potser en el meu entorn de juristes és molt clara, i és la distinció entre pluralisme intern i pluralisme extern. És a dir, en tot el diversitat inherent que cal garantir aleshores en l'àmbit del és el pluralisme que imposa com a cara als cosa és les regles relatives a la veracitat, el rigor, que aquestes són inherents i s'imposen a mi, sigui públic, privat, comercial, comunitari, el que vol la informació té unes regles bàsiques perquè si no ja estem en una altra cosa. I per això també la diferència entre informació i és el límit de la intimitat i l'honor, per la manera. Informació té regles inherents a la pròpia informació. Però el que em preocupa és que nosaltres pertanyem a una cultura, primer, en què no hi ha tradició forta de servei públic, és a dir, aquest és un país en què la idea de servei públic no es té clara, amb l'ensenyament és exactament igual, i és molt útil pensar en què passa amb l'ensenyament, perquè si hi ha dos serveis públics propers, són educació i ensenyament. Com deia Habermas, tots treballen amb la intel·ligència, tots tenen la veritat, diguéssim, i per tant, per això, en molts països, en canvi, hi ha una idea inherent al servei públic que a nosaltres ens costa d'acceptar, que és la de neutralitat. I té molt a veure, de nou, amb la informació, amb la veracitat, amb el rigor, amb la veritat, en definitiva, que és el que es persegueix, diguéssim. Per tant, a mi m'ha sorprès una mica, ja dic, el que la idea de neutralitat no aparegués amb força, perquè jo crec que aquests moments és un debat que tenim sobre la taula. Llavors, retornant a la idea aquesta de que el servei públic precisament no té que estar arraconat una mica en el model, com és en el model nord-americà, allò exquisit, no? En aquells públics que no troben res precisament en el mercat, no? Que és el que acaba sent una mica el model americà, és a dir, allò que no està en el mercat li oferirem en el servei públic. Bé, jo crec que a Europa no partim d'aquesta idea, sinó de tota la contrària, segurament perquè la presència del model nòrdic i sobretot BBC és molt forta. Però la idea aquesta de que no hi ha gèneres acotats, no hi ha gèneres exclosos, jo crec que és la que ens permet entendre perfectament el contingut de la comunicació de 2009 de la Comissió Europea que abans citava el Josep Gifreu. Perquè la comunicació et diu seran els poders públics els que definiran les missions, seran els poders públics els que definiran, perquè en el fons està dient les institucions democràtiques han de dir què és el que s'ha de fer per a part dels serveis públics, que en el fons són els serveis inherents, diguéssim, a un sistema democràtic. Per tant, aquesta idea que són els poders públics els que defineixen i no el mercat el que defineix la missió és clau. I jo crec que a Catalunya ho vam tenir molt ben resolt a partir de la llei de comunicació audiovisual de 2005. La llei estableix molt clarament les missions. La llàstima és el mandat macro del Parlament, i permeten que discrepi, Josep, el mandat marc va molt més enrere del que va fer la llei de 2005 i es va quedar curt quan ens el vam llegir i vam dir, home, tinguent la llei de 2005 que diu tot el que diu, si haguéssim pogut esmerar una mica més. I tots sabem
que encara no hem aconseguit fer el salt que fan els documents equivalents al contracte programa de la corporació. Si mirem els documents de la BBC o de France Televisió, veurem que són molt més precisos, molt més detallats, que queda molt més clarificat què és el que ha de fer el servei públic audiovisual. I aquest és el salt que hem de fer, perquè això és el que permet després socialment controlar si ho fan o no ho fan. I en definitiva veure si els fons, els recursos públics que li hem assignat es destinen a allò que les instàncies han de fer. Perquè en el fons el joc entre instàncies democràtiques i instàncies professionals es ventila a través del contracte programa. És el moment en què les dues esferes s'han de posar d'acord i a partir d'aquí les instàncies representatives, diguéssim, les instàncies que són fruit del sistema electoral, parlaments, governs, el que han de fer és veure com se li reten comptes, però no entrar, perquè és l'esfera professional. Per això la idea aquella. Una altra cosa és què està passant, perquè els hi costa molt entendre, perquè és un model que ens costa i tenim problemes de cultura, com es deia abans. La separació, que en canvi és molt clar en altres entorns, és a dir, la idea de hi ha l'esfera del govern i l'esfera professional, i cada un té un joc a jugar, el problema és quan els barreges. Per això la idea de neutralitat va en la mateixa línia, és a dir, recordeu tots els debats francesos sobre la neutralitat al servei públic, és que és, està inscrit en els gèneres del sistema francès. Vull dir, la neutralitat és algo inherent i un mestre sap que no l'ha de vulnerar. I un mestre i un professional d'un mitjà públic és el mateix, és una cosa que forma part, diguéssim. Aleshores, ja dic, jo crec que nosaltres tenim eines, però el que ens falta, com sempre, és perfeccionar-la, anar endavant, i llavors aquí sí que cal, bueno, molta més pressió social, perquè jo no sé si tenim una ciutadania crítica o una mica excitada. Vull dir, jo crec que a vegades que precisament l'esperit crítica vol dir raonar, plantejar en termes de valors, d'arguments, més aviat està tothom una mica atabalat. Més que, i per això costa racionalitzar tot el procés, de, i no sé si és un debat o és més soroll. També és veritat que els mitjans privats el que ajuden és a fer soroll. Es parla sovint dels altaveus, precisament, que són tan forts que els ciutadans necessiten els mitjans públics per contrarrestar els altaveus privats. Gràcies, doctora Malaret. Algú vol... Sí, amb el tema del contracte programa. El contracte programa, el problema que tenim essencialment és que el dissenyen polítics que estan en el Consell de Govern de la Corporació i el negocien amb altres polítics que estan en una altra banda. I que per assolir els pactes polítics que permeten tirar endavant un contracte programa, els professionals acaben pintant-hi poc o res. Aquesta és la realitat. Per tant, tal com estan aplicades les lleis, tal. I pel que fa a la vigilància de neutralitats, pluralismes, tal, també te n'adones quan estàs al capdavant de la institució que la Comissió de Control Parlamentari i el CAC està més preocupat per la pluralitat política que per res més. És a dir, que passa molt sovint que tu vas a una Comissió de Control Parlamentari cada mes i totes les preguntes són sobre les quotes dels TNs. Per tant, home, la Unió Europea ja pot tenir bona fe dient, encarregant a les institucions que tal, però si els interessos que governen el control del servei públic són aquests, és normal que els mateixos professionals es posin a la defensiva. Pel que fa a la pluralitat interna, jo no acabo d'entendre el concepte de la pluralitat interna altra que professionals. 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 Gent que són professionals. I aleshores, si tot al final es llegeix amb clau de aquest és dels meus i aquest és dels altres, és quan realment els periodistes se senten vigilats fins i tot ideològicament, no? I això no és saludable per part de cap mitjà, ni públic ni privat, no? Jo crec que això seria perillós. Algú més de la taula vol intervenir sobre més paraules? Jo... Perdó, sí. Sí, no, només afegir el que diu la Mònica. O sigui, el problema no és de definicions. Jo crec que, encara que aquest matí s'ha dit que hi havia la sensació contrària, en aquí, en concret amb la llei de l'audiovisual a Catalunya i amb la
llei que definia el CAC i amb la llei que, diguem-ne, l'organització del conjunt de l'estructura pública de comunicació era molt avançada en termes de garantir la possibilitat que efectivament aconseguissin dues coses. En la teoria, que era la desgovernamentalització dels mitjans públics i la segona, que no se va aconseguir, la despartidització dels mitjans públics. I fins i tot abans del retrocés normatiu que se n'ha produït, el fet de que no es produís la despartidització tenia com a conseqüència això, que siguin polítics que negocien el contracte programa amb polítics i que no sigui una negociació entre les dues esferes que assenyalava l'Elisenda. És a dir, evidentment els mitjans públics, nosaltres amb el Miquel de Moragas ho dèiem amb contundència, o sigui, els mitjans públics no són un radical lliure, depenen de la sobirania nacional i està representada en el Parlament i ells tenen aquesta sobirania. Ara, un cop establert els mecanismes de defensa, s'ha de ser escrupolós amb aquesta diferenciació. I perdoneu, la notícia que els actuals membres del Consell d'Administració, que ara ja no se'n diu Consell d'Administració sinó de Govern, de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, puguin passar a ser subjectes irresponsables perquè no cobren, em sembla ja la culminació del mecanisme de vulneració de tota l'arquitectura que tenim de defensa de la separació de les esferes, de lo polític, de la sobirania nacional amb la seva responsabilitat de vigilància sobre l'aplicació de les normes i de la llibertat professional garantida amb un contracte programa. Llucí Oliva, també vols intervenir? Sobre això, que precisament que des del col·legi, abans s'ha dit què fan els professionals, nosaltres, ara, des del Col·legi de Periodistes durant anys hi ha hagut una comissió de mitjans públics que ha estat lluitant perquè els mitjans públics fossin professionals, independents, que fossin plurals, etc. I la gran frustració que hem tingut sempre ha sigut que hem topat contra el poder polític. Aquesta despartidització i desgovernamentalització ha estat, bueno, la despartidització sobretot, impossible, perquè hi ha una gran desconfiança, hi ha hagut una gran desconfiança del sector de partits polítics del professional. Llavors pensa, prefereixo posar un professional que jo sé que, de quin peu calça, que no un dit independent o neutral o el que sigui, que no sé com em sortirà. I aquesta por, bueno, jo parlo des de la... No, perquè sóc optimista davant de la vida, però parlo de la frustració de que des de l'any 99 vam estar lluitant per tenir, perquè es canviés la llei, perquè es fes un CAC una mica diferent del que després es va fer sense quotes, que es canviï les lleis de les televisions públiques, de Televisió Espanyola i TV, perquè jo treballava a TV3, perquè jo treballava a Televisió Espanyola, i al final es va aconseguir alguna cosa, una mica, perquè no era tot el que havien desitjat, i quan ja semblava que allò era un bon camí, estàvem en el bon camí, arriba el PP, el govern de Madrid, el Convergència aquí, i tot torna a canviar. No? I és, però jo és el que he vist sobretot en els polítics, una gran desconfiança sobre els professionals i el voler realment saber qui està allà i que compleixi d'acord amb el que jo penso que farà. I preferia anar potser d'un altre partit, encara que sigui d'un altre partit que no sigui del seu, però que saben de quin peu calça, que no pas professionals que no cansen de calça en cap peu, sinó que sí, però creuen una, en un periodisme. Una cosa només, eh? Una cosa, perquè aquest tema és... Sí, ja. Però dir-vos només que és evident que els partits, les ONGs, tothom pressiona sobre els mitjans públics. Ha de ser així, perquè és l'espai públic i tothom hi vol ser representat. La qüestió no és ni el que pensa el professional ni la pressió que rep. La clau és com l'administra la pressió i com l'assumeix la pressió. No és què pensa aquell periodista, perquè també és persona com tots vosaltres que té unes idees, sinó com administra la pressió i com administra la seva pròpia independència. Aleshores, jo crec que la relació complexa és aquesta.
És que no perquè un periodista pensi una cosa vol dir que aquella persona estigui treballant al servei de... I no perquè un partit pressioni o un partit faci no sé què vol dir que la pressió vagi cap avall. Tot depèn de quins mecanismes s'estableixen. I la cultura democràtica que hi ha a cada redacció, perquè on la cultura democràtica és alta i les exigències dels professionals és alta, doncs aquesta influència és menor. Hi ha una altra paraula demanada? A mi? Després. És que havia demanat, sisplau. Val, doncs, Carme Figueres, que també soc del Consell de l'Audiovisual. Jo no nego moltes de les coses que esteu dient i, a més, he estat abans a la política i, per tant, conec des de dintre i des de fora, des d'un altre lloc, no és un lloc polític, i conec els dos temes. Ara, també parlem només del poder polític, de la influència, de si el professional ha de saber o no quin és la seva d'allò, però no estem parlant dels poders i d'altre tipus de poders. Abans deies, Mònica, el tema de que els partits polítics influeixen sobre les tertúlies, no? Sobre els tertulians. Bueno, no ho sé si és partits polítics o també poders de mitjans de comunicació o lobbies de mitjans, perquè a vegades també és així. No és només la política o altre tipus d'interessos que volen aprofitar la creació i la generació d'opinió de l'espai de les tertúlies. Hi ha de tot, eh? No és només la política la que intenta intervenir en aquest tallot. Jo, el que passa és que, una mica seguint també el que deia l'Elisenda, penso que des del punt de vista del professional del mitjà públic i també del professional de la informació, hi ha un deure molt clar, que és el de neutralitat, que la Llúcia deia, això està en l'Estatut, i l'Estatut diu que la informació dels mitjans públics ha de ser neutral. Que aquest és un tema que a mi a vegades no sempre funciona. No sempre funciona i aquest és un deure periodístic i és de codi deontològic, és de molts. Per tant, aquesta és una cosa que jo penso que hem de parlar molt del que s'ha de fer, però també hem de parlar més de neutralitat, perquè a última hora el que no pot ser és que es prengui partit des dels mitjans públics. I no sempre, penso jo, com arròs en fem tots, i n'hem fet tots, i des de la política i des de tots els llocs, però no sempre es té prou clar, per part inclús de la ciutadania, que hi ha una obligació de neutralitat. Jo crec que això és important. I una segona cosa, parlant i seguint una miqueta amb el tema dels mitjans de comunicació. El projecte de llei que han aprovat el govern, que té aquest inconvenient que deia l'Emili Prado, de que doncs serà el fet de que puguis tenir dedicació o no i que puguis... que els que estiguin els membres del Consell de Govern de la corporació doncs podran tenir dedicació o no, els membres del Consell de Govern del CAC podran tenir dedicació exclusiva o no, és a dir, hi estaran gratuïtament, però el problema no és això. El problema és que la llei en aquest cas permetria que tant uns com els altres puguin tenir fins a un 10% de participació accionarial en empreses de mitjans de comunicació. És el que diu el projecte de llei. Val? I poden inclús també tenir una relació professional amb mitjans de comunicació. Per dir alguna cosa, a mi, que sóc conseller del CAC, el Conde Godó, per dir algú, em paga com a assessora perquè jo estigui en el CAC, i jo podria estar en el CAC i ser l'òrgan regulador que hauré de decidir si li posa o no una sanció o si fa o si no compleix, si compleix o no el que la llei l'obliga. Home, això és molt més problemàtic que qui tria última hora, qui tria els que també és important, perquè última hora és el Parlament o inclús el que s'ha anat desvirtuant les lleis en el moment en què s'han anat traient majories, alhora també, perquè clar, dius, els partits polítics tenen quotes i diuen, sí, però quan hi havia una majoria de 2/3 per nomenar algú, això ja volia dir que per anomenar algú hi havia... una altra cosa és els acords entre polítics, però segons com encara hi ha, almenys hi ha una criba més, no? Però que jo no dic que no tingui deficiències, eh? Però bueno, el problema és que puguis estar ara ja, si en comptes de ser un Consell de l'Audiovisual de quotes de polítics... de partits polítics o un Consell de Govern de quotes de partits polítics, què serà, un Consell de Govern o un Consell de l'Audiovisual de quotes mediàtiques? Perquè, clar, també ho pot ser. Això és un problema. I ja que estem aquí, poso sobre la taula. Hi ha una paraula demanada? Vostès, un dels dos, bé, ell parla amb les tardes, no?
Bona nit. A veure, sí, sona? A veure, jo per casualitats de la vida sóc membre del Consell Assessor de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió i al mateix temps sóc patró del Consell de la Informació. O sigui, sense buscar-ho, a més, perquè s'ha buscat una representació sindical i m'ha tocat estar en aquests dos organismes. Per tant, estic veient moltes institucions des de dintre. I clar, el Consell Assessor de la Corporació, fins i tot el Consell Assessor de la Corporació, es trien la gent per quotes polítiques, quan és un organisme extern que representa la societat. Fins al punt que en l'última restringiment de personal, que van passar de 22 a 14, em penso, doncs n'hi ha un que va venir el dia que va prendre possessió i no l'he trobat mai més, que era el secretari del gabinet del senyor Oriol Pujol. No sé en nom de què estava el Consell Assessor. Tampoc ha fet cap mal perquè no ha vingut. Una qüestió que em preocupa. Quan parlem de servei públic, sempre pensem en els mitjans públics. Hi ha un servei públic que és universal. I per tant és molt important que tinguem clar que les empreses de comunicació privades es deuen a un servei públic. I que a més, si no regulem les privades, difícilment defensarem les públiques. És a dir, que el primer problema que tenim és que les privades no les vol regular ningú i que quan fan una llei de l'audiovisual a Espanya li diuen a l'UTECA que la redacti directament, de manera que surt el borrador en el Consell de Ministres autoritzant la pornografia en obert sense que el Consell de Ministres s'ho hagi llegit, perquè era redactat directament des de l'UTECA. Després va haver-hi unes quantes organitzacions de consumidors que van dir això és un disbarat, van dir ai, se'ns ha colat. Se'ns ha colat perquè no ho heu escrit vosaltres, perquè si no, no hauria sortit això. No? I així moltes coses. Però clar, des del Consell de la Informació també, les mancances és que tampoc es pot regular. El paradigma de l'autoregulació, em penso que després del cas Murdoch i de l'informe del jutge, com es diu? Leverson, doncs està en revisió. Està en revisió en el lloc més clau, diguéssim, del paradigma de l'autoregulació, que era el Consell Britànic. I que sabem a través del sindicat de periodistes de la Gran Bretanya que havien estat els últims 10 anys fent denúncies contra conductes dels mitjans Murdoch i que s'havien anat tots a la paperera de l'organisme més prestigiós de l'autoregulació. Per tant, em permetreu que tot està sobre la taula una altra vegada, no? Gràcies, Enric, bones tardes. Estem fora de temps, per tant, a no ser que algú realment vulgui... O si no, la presidenta de la societat, la doctora Rosa Franquet, no. Vols... Només agrair a tothom la seva participació, tant els que esteu a la taula com els que estem aquí baix. Hi ha moltes coses que han quedat per debatre. Evidentment, convido a que demà tornem. I aleshores també això està obert per nous debats, perquè jo crec que en la construcció d'una nova societat hem de pensar en profunditat en tot això. Claus que deia doncs, el Roberto, històriques, és veritat. Nosaltres som hereus d'una dictadura i vam acceptar una monarquia que havia imposat un dictador. Per tant, això ja és el nostre pecat original, o sigui, en realitat hem d'aprendre encara moltes coses, però per suposat, les noves generacions que no tenen els deutes o diguéssim els problemes que vam tenir nosaltres, doncs segurament es podran desempallegar de tota una sèrie de coses que nosaltres no hem estat encara capaços de fer. Però ja ens ho han demostrat moltes vegades en l'11M i amb altres iniciatives que s'escapen a les lògiques partidistes de la política clàssica i de moltes coses que evidentment doncs, encara estan per venir. No? O sigui que jo crec que estem construint noves institucions i aquest és un fòrum per intentar fer una mica millor del que fins ara hem pogut fer.